Jordi Sebastià trau la primavera valenciana a Benidorm. Jordi Sebastià, filòleg, professor universitari, periodista i escriptor, a més d'alcalde de Burjassot, en l'Horta, és el candidat de Compromís a les eleccions al Parlament Europeu. La coalició, que aposta per Benidorm com a ciutat clau en la seva expansió arreu del territori, vol assaltar el Parlament Europeu en clau valenciana. És la primavera europea. Fins ara, els eurodiputats valencians no han sabut exercir com a tals, diu Sebastià. Per aquest motiu, ciutats com Benidorm no han pogut beneficiar-se plenament d'Europa perquè les reivindicacions del sector turístic no es veuen reflectides en les directrius europees. Infraestructures necessàries per al desenvolupament econòmic com l'eix mediterrani s'endarrereixen perquè no hi ha una aposta clara des del govern de Madrid o el morrut roig acaba amb les palmeres de la Mediterrània com que no hi ha una campanya europea per erradicar-ho. Nosaltres el que farem serà transmetre aquesta gestió que estigui fent allà, parlar amb els interlocutors, les associacions de turisme, treballadors, grups que puguin estar interessats i que puguin estar afectats per això, recollir les seves inquietuds i traslladar-les allà. Volem que el País Valencià estigui present a Europa, que se'ns conega, que sàpiga que existim i no sols únicament perquè hem malbaratat els diners de la Unió Europea en la ciutat de la llum, nosaltres per això, i que sobretot estiguin en l'agenda i que se sàpiga que tenim una problemàtica especial i una sèrie de qüestions que són absolutament prioritàries. Sense dubtes, un bon resultat de Compromís en aquestes eleccions europees és la base que necessita el col·lectiu local per avançar en una proposta capaç d'il·lusionar la ciutadania i que, per primera volta, porti a la coalició a l'obtenció de representació en l'Ajuntament de Benidorm. Però les coses, si es volen fer bé, s'han de fer a poc a poc. La coalició que presenta, que té tots els candidats escollits per les primàries. El dia que tinguem un cap de llista hi haurà un consens previ. Es faran primàries, evidentment, perquè algú vol presentar-se, però intentarem que sigui un consens màxim.